President, bé, si sóc jove o major dependrà sempre de a qui me compares, no? Lo ben cert és que porté tota la meva vida d'adulta escoltant el mateix avís. No hi haurà pensions per a quan te jubiles. Tens que fer un pla de pensions privat perquè serà ridícula la pensió que tindràs. Bé, tot això a més ja ve abans de la devaluació salarial incentivada per la reforma laboral, l'erosió de les bases de cotització, l'increment del treball autònom, on abans hi havia contractes per compte aliè, les tarifes planes de 100 euros, les exempcions dels primers 500, també, evidentment, de l'envelliment de la població i de la millora de les noves pensions. Enfront d'això, quan una s'assabenta que el que va ser ministre d'Economia que volia destinar el fons de reserva a volia invertir-ho en bolsa, pues una s'assusta, però bé, això es va parar. Això es va parar. Després vingué el govern del PP i què va fer? Destinar-lo a comprar deute i altres finalitats polítiques ben diferents de les, per a les que havia sigut creat. Si això no hagués passat, avui tindríem 519.104 milions d'euros en aquest fons de reserva. Molts diners per a garantir la sostenibilitat del sistema de pensions. I per a culminar, les malinfetes després deciden congelar l'increment de les pensions al 0,25 per a dir que no s'havien congelat, que això era el que feia el Partit Socialista. Ells no congelen, no, congelen al 0,25. Demagogia, engany, pues això cada un que pense el que vulgui. El ben cert és que avui per avui estan congelades al 0,25. En això sempre s'intenta despistar el personal i allà els telediaris fan la seva tasca d'amenaçar-nos en que no tindrem pensions, no tindrem pensions. Bé, enfront de les previsions agoreres d'alguns totalment interessades estan les propostes sindicals, com la de Comissions Obreres, digna de ser escoltada i les propostes que conté, de fet, estan en la transaccional pactada en bona mesura, perquè el que plantegen senzillament és garantir la sostenibilitat del sistema de pensions, que tinguem pensions en el futur de qualitat com se mereixen. I precisament és el que perseguia aquesta PNL i és d'aquest costat des del que Compromís es posiciona. Cercar solucions que signifiquen dignificar la vellesa. Les pensions dignes, senyories, són un dret. Així no ho ha dit el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que assenyala que les pensions són un element essencial del dret a la protecció de la vellesa quan garantia de disposició dels mitjans adequats per a cobrir les seues necessitats com a persones jubilades. La realitat és que Espanya es gasta molt menys en pensions de vellesa que la mitjana de la Unió Europea. De fet, el repte seria aconseguir el 15% del PIB en 2050, que és el percentatge que ara ja s'estan gastant països com Itàlia, com Finlàndia, com França. I el càlcul de les conseqüències de la reforma del 2013 suposen un empobriment que rondarà entre el 15 i el 20% en només una dècada. I això en un sistema de pensió mitjana contributiva que apenas supera en l'actualitat els 850 euros al mes. Aquestes són les conseqüències que diu el Parlament Europeu, la Comissió Europea, perdó, en el report que fa en 2015 de la reforma del Partit Popular del 2013. Aquesta és la taxa de reemplaçament i aquesta la de benefici, una en relació al salari mitjà i l'altra en els últims salaris. Això és el futur que ens ha previst el Partit Popular i aquest és el futur que nosaltres no volem. Aquest és el futur que hem de parar. I ho farem en els vots, ara, en aquestes noves eleccions, perquè nosaltres sí que volem treballar per a les persones i sí que rescatem persones. Sí, senyor, sí, senyor, modificant les legislacions que fan vostès contra les persones. I això és el que volem parar. En definitiva, senyories, volem canviar-ho, també, per supost, comptar com dia a les forces sindicals que tenen que tornar a ser escoltades perquè se'ls va donar l'esquena i aquestes són les conseqüències. I per això considerem que
És clau el canvi de model cap a la sostenibilitat en totes les mesures que s'arrepleguen en esta transaccional. Per exemple, destopant les bases màximes de cotització, que això significaria, a soles en esta mesura, incrementar la recaptació en 7.577 milions d'euros. També finançar pensions amb impostos, com se fa en molts altres països. De fet, nosaltres en ingressos públics sobre el PIB estem 9 punts per sota de la mitjana de la Unió Europea. Tampoc l'amnistia fiscal ajuda molt. Ajuda als seus, això sí. Bé, tenim molt, molt de treball per davant per a millorar el sistema de pensions i que per a que això, on estan les nostres pensions, no siga una realitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies.